Anem a recordar un poquet els fets històrics que donen sentit a aquests actes festius. Tens raó, perquè els orígens dels pobles es perden en la nit del temps com si es tractés d'una espessa boira. Per sort, quan la història és incapaç d'explicar els fets, la llegenda, el mite, estan allà per suplir en la imaginació la manca de documents. Però Marc, en aquest cas, els documents van existir. Quasi tot va passar de veritat. Escolta. Als finals de l'any 50, Pere Maria Orts, important escriptor i historiador, va decidir investigar la història de la Mare de Déu. I en l'estiu de 1963 va descobrir els documents que buscava l'Arxiu General de Simancas, a Valladolid. El seu llibre, Una imatge de la Mare de Déu a Benidorm, descriu detalladament la verdadera història de la Mare de Déu del sufragi. Per cert, l'escriptor benidormí, en Pere Maria Orts i Bosch, ha escrit a la revista de festes de Benidorm d'enguany un interessant article de contingut històric sobre la història del nostre passat. Vos convidem a que el lliscau pàgines 146 i 151. La veritat és que estàs carregada de raó. La història pareix que va passar així. El dia 15 de març de 1740, a poqueta nit, un vaixell sense aboradura navegava fora de la badia de Benidorm. Antoni Bayona, amb Vicent Llorca, Miquel Llorca i altres mariners, tots veïns de Benidorm, van eixir en el seu llaüt a la recerca del Llondro, que així es deia aquella embarcació pròpia del segle XVIII. El van trobar prop de l'illa i amb dificultat el remolcaren a la platja. Van arribar a l'alba. Dos soldats els esperaven i van pujar a bord per a veure el que hi havia en el Llondro. Entre el dia 15 i el dia 19, les autoritats van investigar. Volien saber si els mariners havien tret quelcom del Llondro abans de portar-ho a la platja. Dins del barco només hi havia coses de poc valor, però en la popa hi havia una imatge de la Mare de Déu amb el seu xiquet. Pareixia que el vaixell havia sigut construït en Màlaga. En el dia 26 de maig, el comissari real de Guerra i Marina va declarar que havien de vendre el barco i tot el que hi havia dins en la pública subhasta. Però el dia 2 d'abril, el governador d'Alcoi va enviar a 3 dragons a Benidorm i va manar que es cremara. El comissari va protestar. No obstant això, a pesar de totes les protestes, van cremar l'embarcació el dia 5 d'abril. Tot això és veritat. Està escrit en els documents de l'Arxiu General de Simancas. Va haver-hi barco navegant a la deriva. Va haver-hi imatge de la Mare de Déu en la popa. Va haver-hi temor de possibles contagis. Va haver-hi incendi de la nau. Es van traure 14 arrobes i mitjà de ferros d'entre la cendra i les van vendre en la pública subhasta. La Mare de Déu del sufragi va començar a néixer eixe dia. Sí, Marc, els documents històrics encontrats demostren que va passar de veritat, però centrem-nos ja en l'obra de teatre, en la nostra representació. Perquè avui, i per primera vegada en la història del nostre col·legi, i em sembla que per primera vegada al llarg de la història de les escoles de Benidorm, es representa l'obra del descobriment de la Mare de Déu. Els alumnes de sisè de primària del nostre benvolgut col·legi Ausiàs Marc de Benidorm tenim el plaer de presentar-vos aquesta vesprada una adaptació de l'obra de teatre escrita per l'estimat literat i fill de Benidorm en Pere Maria Orts i Bosch, titulada El descobriment de la Verge a Benidorm. L'obra conta tot el que va passar aquell 16 de març de l'any 1740.
com ja sabeu, no som actors professionals, però li hem posat molta il·lusió, molt entusiasme i moltes hores d'assaig, perquè ara pugueu gaudir d'una estoneta de diversió i entreteniment. Abans de començar la representació, també volem agrair la col·laboració de l'Associació Cultural i Recreativa La Barqueta de Benidorm per haver confiat en nosaltres i per estar sempre a la nostra disposició quan els hem necessitat. Per favor, un fort aplaudiment per a ells. I com no, agrair a tota la comunitat educativa que conforma aquest magnífic col·legi, tota la seva estimable ajuda, sense la qual no haguérem pogut portar a terme aquesta representació. Estigueu molt atents perquè aquella nau guardava un secret al seu interior, un secret que ara vosaltres descobrireu. Estigueu molt atents perquè la història comença en aquests moments.